buscadors. Anem per la segona part del xacra autoconsciència. En el de davant hem dit és qui sóc jo, l'energia del qui sóc jo. En aquest, diguem que és la sensació de poder. El nom que té aquest xacra és xacra poder, precisament. No és poder sobre els altres, no s'ha de malentendre. Que consti que fent-lo servir malament, aquest xacra, sí que hi ha l'intent d'imposar-se als altres, això està clar. Però això és mal usat. L'energia correcta és el poder que tinc jo, com a persona. Fixa't que hi ha vegades que has tingut la sensació de ser capaç de menjar-te el món. És una manera de dir, no? Però donar-te en compte de que fas alguna cosa i te surt bé. Ets capaç d'aconseguir alguna cosa que potser és complicat o difícil. Aquesta sensació de jo puc, això és el centre poder. I fixa't que al contrari, quan te sents impotent, és una de les sensacions més desagradables que un pot tenir. La sensació de no puc fer res davant d'una situació, o no puc aconseguir això, el no poder és enormement complicat i lesiu per la psicologia humana. Aleshores, aquest xacra està parlant d'això, d'experiències d'aquest estil. Per això, si te surt en una tirada aquesta pregunta per aquesta carta, t'està dient precisament que la necessitat teva és de passar experiències que tinguin a veure amb el teu propi poder. I llavors pot ser que algú te'l qüestioni o, al contrari, que tinguis vivències en les quals estàs reforçant el teu propi poder. Això dependrà del context de la pregunta i de les situacions, no? Però, recorda, l'ànima t'està dient toca viure experiències que tenen a veure amb el propi poder interior. I recorda que no té res a veure amb el poder sobre els altres. No és el jo puc manar d'altres persones ni res d'això, és manar-me a mi mateix. La capacitat que tinc de, amb la meva energia, aconseguir el que vull. Si tens dubtes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.